Sota les indicacions de Josep Jofré, director de l'equip Jofré Vic ETB, els germans d'Antí Bonet escalfaven motors per la primera cursa del 2021. Els joves ciclistes de Santa Eulàlia van participar en la primera prova de la Kids Cup Barcelona disputada a Sant Bartomeu del Grau. L'Oriol s'estrenava en la categoria infantil, una categoria amb un traçat exigent de 2,5 quilòmetres, amb fortes pujades i amb un desnivell positiu de 200 metres per volta. Malgrat això, i com ens té acostumats, va lluitar fins l'últim metre, finalitzant en 23a posició en el seu debut en la categoria infantil. Mentrestant, en la categoria principiant, en Marc va sortir com una exhalació per intentar fer un bon paper com en les curses de l'any passat. Com el seu amic i ídol Marc Brostenga, el petit dels Antí Bonet també va pujar al grau més alt del podi, sumant la primera victòria de la temporada en el circuit de la Codina Rural. Uns resultats que els dos germans valoren de forma molt positiva, ja que amb les restriccions de mobilitat derivades per la pandèmia no es podien desplaçar fins al club per poder entrenar amb la resta de companys. D'aquesta forma, el ciclisme santaeulalienc ha signat un excel·lent cap de setmana.